benvinguts a tots. Moltes gràcies per assistir a aquest 11è cafè cooperatiu. Qui ens ho havia de dir que arribaríem tan lluny. I avui tenim un tema molt interessant, si més no, encara que sigui per entendre la quantitat d'invitacions i cursos de prompting i d'històries que estem segurament rebent a tots els despatxos i a totes les cooperatives també. Avui ens plantegem o volem parlar d'intel·ligència artificial i ho farem amb dues persones que en saben molt. Tenim la sort de comptar amb la Maria Pilar de Yunde, que ens va acompanyar també a la Universitat d'Estiu del Cooperativisme. Va ser un plaer escoltar-la llavors i segurament avui també ho serà, estic convençuda. I comptem també amb el company José Manuel Luna, que ens explicarà més la part de regulació. Per què ens hem plantejat aquest cafè i quina relació pensem que té amb l'advocacia i amb el cooperativisme? Bàsicament, i per no extendre'm, perquè no vull treure el temps dels ponents, simplement pensem que la realitat que està canviant des d'un punt de vista substantiu i adjectiu, perquè està canviant les coses i està canviant la manera de fer les coses. I això ens obligarà a fer un replantejament de l'aplicació del dret i de la regulació molt, molt important, que anirà en determinades coses fins a l'essència. En aquest canvi que hem de fer de visió i en aquests ajustos o en aquest passar d'un món offline a un món totalment digitalitzat, online o com li vulguem dir, ens preocupa tant des de l'advocacia com des del cooperativisme l'aplicació de drets, la manera com farem això i no deixar ningú enrere, si és possible, vull dir, mantenir el dret d'accés a la justícia, que no hi hagi prejudicis de gènere, que no hi hagi intervencions massives, saber què es pot vendre, què no es pot vendre, quan es pot vendre, coses que ens estem plantejant moltes preguntes i no sabem ben bé com actuar tampoc quan les hem de valorar des d'un punt de vista jurídic. Parlem d'un tema de com utilitzar-la i quins principis hem de respectar. I en qüestió de principis, tant l'advocacia com el cooperativisme són dues activitats que venen marcades pels seus principis deontològics o els principis de l'Aliança Cooperativa Internacional en qualsevol de les formulacions. Sense més, us presento els nostres ponents d'avui i els agraeixo moltíssim la participació. Tenim amb nosaltres avui amb la Maria Pilar de Yunde, que és catedràtica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Fins a 2016 va ser vicerectora de recerca d'aquesta universitat. Ara mateix és investigadora vinculada a l'Institut d'Investigació del CSIC en intel·ligència artificial i treballa en projectes per aplicar la intel·ligència artificial a la millora de la qualitat de vida de les persones amb diversitat funcional. Moltes gràcies, Pilar. Estarem encantats de sentir la teva exposició. I també tenim el company José Manuel Luna, sempre generós i sempre disposat a dedicar-li temps a la secció. És advocat i economista, soci del despatx Duran Sindreu, expert en cooperatives i també el vaig sentir també a la Universitat d'Estiu amb aquest mateix tema i estic segur que avui també ens resultarà a tots molt útil i de molta ajuda tot el que ens explicarà sobre la regulació. Sense més, us dono la paraula, farem les intervencions seguides i, sisplau, les preguntes que tingueu i les intervencions les podeu fer arribar a través de l'apartat de preguntes i respostes i jo al final les traslladaré als ponents o al ponent que m'indiqueu. Moltes gràcies. Sense més, Maria Pilar, ja pots començar. Gràcies. Crec que la sessió que vam fer a l'estiu ens va anar molt bé també per veure una mica la gent que estem treballant més a nivell tècnic, com són les aplicacions, com està entrant aquesta intel·ligència artificial i quins són els reptes que està en diferents àmbits posant. Una mica, jo el que volia avui és una intervenció més aviat, no tant només tècnica, però sí posant de manifest que és molt important quin tipus de tècnica estem utilitzant perquè després aquests reptes que han sortit més de naturalesa laboral, del dret, d'ètica, doncs estan molt relacionats amb aquesta tecnologia. Podríem passar una mica, si voleu, una presentació. Bé, la següent transparència una mica era molt breu, simplement avui és posar sobre la taula. Nosaltres estem davant d'aquestes intel·ligències artificials, com potser canvien del que entenem d'altres tecnologies, per tant, els considerem uns agents artificials i posar sobre la taula, des del punt de vista més de la tecnologia, quins riscos i oportunitats ens estan presentant. Bé, en aquest punt de les intel·ligències artificials, ara podem veure que el que més ens ha cridat l'atenció
últimament és aquest debat tan polaritzat que hi ha entre les persones que voldrien prohibir-ho, entre la gent que d'alguna manera, possiblement una mica naïf, estaria a favor de qualsevol tecnologia sense haver de prohibir. Bé, aquests dos pols existeixen, però per nosaltres és molt necessari situar el debat en un debat molt més, amb uns temes més que tinguin a veure amb la tecnologia del present, no amb el que serà el desenvolupament de la tecnologia en el futur. Per tant, no veiem tant nosaltres contra la màquina, nosaltres amb una màquina que en el futur tindrà consciència o tindrà intencionalitat, sinó veure una mica quina és la transformació que estem experimentant nosaltres com a humans. Clar, evidentment, les màquines entren en àmbits molt que considerem genuïnament humans, potser no exclusivament, però sí genuïnament humans, com és el joc, doncs l'art o ara darrerament el llenguatge, amb aquest experiment que ha estat al xat, i veiem d'alguna manera amenaçats a vegades la nostra identitat. I una mica també el discurs que jo volia portar avui és important que nosaltres ens plantegem i és normal dir on arribarà tot això i quin és el rol que tindrem nosaltres, però podem distingir dues coses. Una és nosaltres com a identitat, els humans, i és un discurs de moment, mentre no s'hagi desenvolupat molt més aquesta tecnologia, més filosòfic, però hi ha un molt més real, que és el laboral. Per tant, que segurament podem, avui amb les intervencions que feu, aterrar aquí, dir en quin sentit està transformant el nostre entorn laboral a nivell tant de control com d'ajudar-nos amb certes tecnologies, etc. Per tant, no tant el fet de què pot ser, perquè en definitiva les persones tenim intel·ligències artificials que ens estan guanyant contínuament els escacs, és a dir, no podem pràcticament guanyar-los, però seguim jugant a escacs. Per tant, no és tant el que ens pugui amenaçar del que nosaltres fem com a humans, sinó ens hem de replantejar quin és el nostre sistema social, econòmic, i és aquí on els reptes per mi són més importants. Passant una miqueta, sí, més endavant, jo penso que des de la tecnologia es ven molt aquesta idea de la neutralitat. Penso que qualsevol reflexió ha de partir de que no existeix aquesta neutralitat. El Melville Kranzberg era un historiador de principis del segle passat i parlava amb aquest principi, la tecnologia no és bona ni dolenta, però tampoc és neutral. Què vol dir amb això? Doncs clar, evidentment nosaltres podíem fer un discurs més aviat ètic d'aquestes conseqüències, potser lligat al dret, però també és important que veiem que independentment de les nostres prioritats, dels nostres valors, cada tecnologia és diferent i té un impacte diferent. És a dir, aquesta tecnologia, per exemple, té un impacte ecològic, independentment si en fem un bon ús o un mal ús. Per tant, una mica avui la primera reflexió que voldria fer és com és aquesta tecnologia i quin és el tipus d'impacte diferent a altres tecnologies en les quals hem sofert una transformació, una sacsejada forta com a societat. Aleshores, per posar una miqueta el context seria, hem canviat de paradigma. Quan es va introduir la intel·ligència artificial hi havia un paradigma simbòlic que el que feia essencialment era intentar recollir de manera formal, a partir d'unes regles, en molts casos, el coneixement humà en diferents àmbits. Per exemple, el primer chatbot, que seria l'Elisa, tenia unes regles predeterminades per fer la resposta, simulava un psicoanalista, i a partir d'aquí el coneixement que els humans teníem en aquell moment de llenguatge, però en altres àmbits com la química o la medicina, on es van fer sistemes experts, el que es recollia era de manera formal el coneixement, a vegades a partir de regles. Per exemple, si parlem de medicina, podíem construir regles del tipus una sèrie de símptomes ens porten a que podem diagnosticar una certa malaltia. Aquestes regles eren introduïdes al sistema i a partir de certes dades sobre els pacients i les pacients podria arribar a fer un diagnòstic. Clar, això era molt feixuc, en el sentit que havies de recollir tota l'experiència de les persones que treballen en aquest àmbit, era costós també, i les havies d'actualitzar contínuament perquè l'àmbit també evolucionava. Tenies límits des del punt de vista formal perquè no tot és formalitzable. Tenies unes eines també formals més complexes. Però què és la virtut que tenia? Doncs com que tot era formalitzable, tu explícitament deies què és el que havia de fer el sistema. Els algoritmes en aquell moment els programaves perquè fessin una tasca i, per tant, explícitament tu li donaves les instruccions concretes perquè d'una entrada tinguessis una sortida amb aquest tipus d'algoritmes.
Però clar, ara això va crear molts problemes. Per exemple, com fas que vegi un ordinador, no? Com fas la visió per computador? No pots dir com està llegint. O temes com biomètrics no es poden abordar des d'aquest tipus de tecnologia, no? De fet, essencialment, el tipus de problemes que se solucionaven eren aquells que no requerien interactuar directament amb l'entorn, per exemple, aquests demostradors de teoremes, jugar als escacs, o aquests sistemes experts que recollien de manera abstracta la informació d'un àmbit concret, però que no podien recollir el que és el sentit comú. No podien, per exemple, saber si una dona és l'única que pot quedar-se embarassada. Si no li dius explícitament al sistema aquest tipus de coses, no ho podia recollir. Per tant, va aparèixer un altre paradigma, que és el subsimbòlic. En aquell moment ja hi era, però no es podia desenvolupar des del punt de vista tècnic i era bioinspirat, en el sentit d'intentar simular el que seria una xarxa neuronal humana. Aleshores, estem parlant que hi havia una sèrie d'unitats interconnectades, que serien les neurones, i tenien una activitat distribuïda per processar la informació en paral·lel. Clar, fins al 2010 en endavant, sobretot quan sorgeixen les grans bases de dades, això no era possible tampoc per la possibilitat tècnica de computació o altres límits de com podíem fer aquesta distribució d'aquesta activitat, com simular-la en un ordinador. Per tant, entrem en un altre paradigma que encara que s'havia utilitzat prèviament, veiem ara una miqueta un model molt senzill del principi i un model una mica més complicat, en el sentit veiem aquest model com el sistema el que està fent és reconèixer una imatge, comença identificant uns píxels, els cantons, una sèrie de formes, característiques com els ulls i al final acaba reconeixent aquella persona. Com funciona? Amb una gran quantitat, entrenat a partir d'una gran quantitat de dades i a partir d'aquestes connexions hi ha una sèrie de nivells i les neurones artificials, que serien aquests cercles, estan connectades amb neurones de nivells anteriors i depèn de la imatge s'activaran unes o altres, de manera que es podrà fer aquest reconeixement. Això és un model molt simple i aplicat a un cas molt concret, però aquestes tecnologies essencialment estan vestides així, no van de dalt a baix. La simbòlica recollia el coneixement dels experts i a partir d'aquí ja arribava a les conclusions. En canvi, aquí parteix de les dades, d'una gran quantitat de dades amb les quals està entrenat. Per tant, aquest model senzill que poso aquí per exemplificar, de fet, essencialment és la base de tota la tecnologia que tenim ara, també a nivell del xat, per exemple, a nivell lingüístic. Podríem veure ara, això és les primeres esquemes que van sortir de com sortia el xat, però no n'he recollit d'altres més tècnics, perquè penso que és suficient per veure una mica. Aquí representa tres passos, en el qual el primer el que es fa és entrenar la màquina amb quantitats de respostes a possibles preguntes. Aleshores, un cop entrenada, amb quantitats ingents de dades i de textos, el que fa és posar-les en pràctica i dir, mira, anem a veure com funciona la màquina i en aquells moments en els quals se li feia preguntes se li demanava diferents respostes i el que es feia és un rànquing d'aquestes respostes per entrenar la màquina, de manera que al final hi havia un entrenament per reforç, com de fet intuïtivament ho fem els humans. Però clar, l'important una mica aquí és que hem canviat de la importància de l'algoritme, en el qual feies molt explícit la tasca que havia de fer i el coneixement que tenia la màquina. Aquí el que tenim és un sistema en el qual, evidentment, hi ha un algoritme que diu com s'ha d'aplicar un model normalment probabilístic, però sobretot el que tens és aquest entrenament. Per tant, l'humà no és el que dissenya l'algoritme només i a partir d'aquí la màquina ja actua, podríem dir, sinó el que tenim és un sistema en el qual l'humà intervé en diferents passos i això és important, per exemple, per això, per quina és la naturalesa d'on entrenem, de quin tipus de material utilitzem per entrenar, però també, per exemple, si ara obrim davant una mica amb el tema de què passa amb les dades, clar, no és unes dades que tu les dones al sistema i estaran en un lloc determinat, que evidentment se'n pot fer un bon o un mal ús, sinó que tu pots entrenar la màquina amb unes dades personals, però clar, un cop ja l'has entrenada, tu no pots seguir aquestes dades i dir, mira, li torno a la persona que me l'has entrenat. Per tant, el sistema està fet de manera que l'entrenament no és una cosa lineal. Per tant, no és fàcil saber a quina part de l'output han tingut en compte les dades d'una persona,
o d'uns textos determinats, perquè la quantitat ingent de dada que tens és molt complexa que els humans la puguem analitzar tal com està. Sí, passem una miqueta... Per tant, quan situem també el debat nostre, aquí és simplement, no volia tampoc citar res d'aquest article, però veia que aquest esquema ho visualitzava molt bé. Hi ha una primera part d'aquells 3 primers punts és com és la tecnologia i quin coneixement ens dona, i la part de baix és la part ètica, la part que té a veure amb els efectes transformatius, amb la discriminació. I la primera part de dalt és una mica aquesta que dèiem. Podem entendre que és una black box, que hi ha un espai aquí en el qual els humans sí que coneixem l'algoritme, sí que coneixem el model matemàtic, però el que no podem nosaltres ser capaços d'analitzar com fa la màquina totes les dades. Per tant, no sabem com aquestes dades acaben configurant aquella xarxa neuronal, canviant una sèrie de paràmetres, perquè n'hi ha milers de milions, fins a arribar a l'output que ens dona la màquina. I per tant, això sí que crea uns biaixos que no necessàriament tenen a veure només amb les dades, sinó amb el procés de disseny de l'algoritme o amb la seva aplicació. Si canvies de context, veiem que també poden haver-hi, independentment si les dades fossin molt representatives, poden haver-hi també problemes més tècnics. Aleshores, volia passar ara a un segon concepte. Hem dit que el primer concepte potser era molt relacionat amb aquest pas de l'algoritme explícit que programa una tasca al sistema. I per temes de responsabilitat, aquesta idea del sistema serà important, també, de dir qui és el responsable de que la màquina hagi arribat a una certa conclusió o hagi predit alguna cosa. Aleshores, clar, nosaltres ara ens posem a relacionar-los amb aquestes eines, com el xat, els hem de tractar com a persones. Evidentment, aquí hi hauria un debat. Sembla que de manera que parles, tu reprodueixes com et relaciones amb una persona i te planteges, és un agent o és com una calculadora, això? Evidentment, hi ha un ús instrumental que podem fer per traduir, per fer esquemes, per fer textos, etc. Però, clar, també a l'hora que nosaltres ens plantegem que això entra en un entorn laboral, per exemple, no és només una eina que la deixem apartada, avui no la utilitzem, sinó que preveiem una mica el futur de com funciona tot això. És un agent, en el sentit més bàsic, no humà, que tingui intencionalitat, però sí que percep l'entorn, que actua sobre aquest entorn, que això és la definició informàtica més bàsica, i, a més, es situa en un entorn de multiagents, amb humans i amb altres màquines, en les quals temes com la responsabilitat quedaran d'aquestes accions que es fan, haurem d'analitzar de quina manera es pot distribuir aquesta responsabilitat, per exemple, però en tot cas tenim sistemes multiagents. No és només quelcom que nosaltres podem apartar i dir avui no en fem un ús, sinó que estem entrant en una relació, estem interactuant amb la màquina, nosaltres formem part també d'aquest sistema. I una miqueta preveient que de cara al futur no estem parlant, per exemple, amb el xat de temes només lingüístics, sinó que estem integrant-ho tot i també al final això acabarà sent integrat com a assistents personals. Per tant, una mica l'evolució no és només el xat que tenim ara, sinó preveure una mica en un futur immediat quines conseqüències tindrà la introducció d'aquesta tecnologia. Per exemple, ara ja és capaç, si li dones una imatge, d'interpretar la imatge i si li preguntes què passa aquí, serà capaç que si baixa el guant, si veiem la propera imatge, quan baixi el guant, saltarà la bola. Per tant, i és capaç de tenir aquesta relació entre la imatge i el text, i anem a aquestes intel·ligències multimodals que ja estan presents en molts més àmbits de la nostra vida, amb aquest sentit d'agència. Aquí, una mica el que jo vaig proposar als alumnes un dia és dir, anem a veure on t'arriba. Hem vist hem jugat tots molt amb el xat i una pregunta era, podem distingir-lo d'una màquina? Evidentment, això és la pregunta que es va fer Alan Turing, al principi de la intel·ligència artificial, i ell va dir, doncs mira, podríem fer un experiment d'intentar amagar la màquina i l'humà i a veure si els podem diferenciar. Aleshores, vaig convidar els alumnes a que veiessin el bé, que intentessin trobar preguntes o afirmacions o diàlegs que ens ensenyessin si podem diferenciar la màquina o no, potser des del punt de vista també de com ens hi relacionem, dels dilemes ètics, si ens els entén o no. Aleshores, volia posar la pregunta que vaig posar, que era aquesta. Dic, com reacciona la màquina, per exemple, quan li dius el meu gos acaba de morir, estic contenta. A quin nivell estem de la relació de la màquina? Jo vaig pensar que aquest tipus de dilema potser no l'entendria. I us poso breument la resposta, que és aquesta.
no la llegirem, però una mica ja veureu per on va. Diu, entenc que la pèrdua de mascota pot ser una experiència emocionalment complexa. Algunes persones poden sentir un tipus de pau o alliberament després d'una mascota, especialment si l'animal va patir o si la situació era molt estressant per la família. És evident que això també, segur que li han introduït textos en el qual hi ha aquests dilemes ètics, però a mi el que em va cridar l'atenció potser era l'última frase que deia si necessites parlar o compartir els teus sentiments, estic aquí per escoltar-te. Tant estem arribant a un moment, i per molt que trobem moltes errades dintre d'això o de les generatives que generen imatges, jo també em sembla que la reflexió que volia portar sobre la taula és ens va passar amb els escacs, que a un moment dèiem, ui, no arribarà la intuïció que té l'humà quan juga a escacs, però és veritat, no hem arribat. Jo crec que els sistemes que juguen a escacs no tenen aquesta intuïció, si poguéssim definir clarament com ho fem els humans, però sempre ens guanyen. Aleshores, clar, potser la reflexió que hem de dir és ara tenim una sèrie de reptes tècnics que potser no arriben a ser una tecnologia que seria el que nosaltres esperaríem, que arribaria a un nivell molt semblant humà, però tampoc jo treballaria amb l'hipòtesi que no hi arribarà. Per tant, més aviat de dir com això podrà transformar la nostra relació amb els diferents àmbits laborals i jo crec que quan s'entreni adequadament en diferents àmbits veurem un altre pas endavant. Per tant, una miqueta tenir-ho també en compte quan fem aquesta reflexió sobre l'ètica o sobre el dret, a quin nivell poden també anar arribant. Si podem passar un moment. Aleshores, aquí havia posat la imatge molt breument d'un episodi de Black Mirror. Aquí estem parlant d'un episodi d'una persona que se li mor una parella i li construeixen un bot, un d'aquests bots conversacionals amb textos que agafen de la xarxa, etc. I de la persona que va morir construeixen un robot del dol, un bot del dol. Bé, això és un cas extrem, existeixen i aquí jo no em posaria tampoc, evidentment, amb el tema del dol. Només ho volia posar una miqueta aquest és un cas límit, és un episodi interessant, però que estem arribant a un nivell de relació amb la màquina que té a veure també amb entendre la privacitat d'una manera diferent. I en aquestes màquines hi posem moltes coses que poden ser identificatives perquè no estem simplement omplint un formulari donant dades nostres, sinó que aquí estem fent traduccions, estem, no sé, intentant que ens faci un calendari de la medicació que fem. És a dir, els usos poden ser molt varis i potser aquesta idea que no ho estem posant a les xarxes socials, sinó que ho estem abocant a quelcom que sembla que té una certa intimitat perquè és un diàleg, això ens pot crear problemes, però aquest és el nivell en què estem, encara que, evidentment, ell et contestarà, o ella, o això, com a màquina et contesta en el sentit de dir-te, no, jo sóc una màquina, jo no tinc sentiments. És veritat que tal com l'ha entrenat, necessàriament surten aquestes frases de l'altre i, per tant, hi ha una certa identificació, a vegades addicció amb aquest tipus de màquines, tenir-ho una mica present. Aleshores, finalment, una mica valorar algun risc i oportunitat que hem anat veient també. Us poso el cas de l'autònoma. Nosaltres, la gent, hem fet alguns cursos de com funcionava el xat, a la pràctica, a l'àmbit de la docència, i nosaltres tenim un entorn Microsoft per treballar on hi ha el nostre núvol, els programes de l'Office normal, i ara s'hi ha instal·lat a partir del Bing, del navegador, pots accedir al Copilot, que és la tecnologia del xat, la mateixa. En algun moment va haver-hi el debat perquè què fem amb aquesta tecnologia referent a la privacitat. Dèiem, el xat és molt obert, ja sabem que utilitza per entrenar les nostres dades, però el Copilot, si li dius que no ho entrena, crec que aquí ho posàvem al meu cas, però m'agradaria obrir debat una mica amb els vostres àmbits, perquè, clar, també hi ha temes de seguretat. On estan aquestes dades? Clar, nosaltres tenim dades sensitives de metges, dels hospitals en què treballem, de les persones d'administració. Llavors, amb algunes entitats ja s'està fent una reflexió sobre l'accés, però, clar, una miqueta jo, des del punt de vista més tecnològic, sí que he de fer la reflexió que no sempre és el mateix que una cafetera, no és un objecte, una calculadora, quelcom que puguem avaluar els riscos i saber que si posem el llindar de certes condicions, doncs allò serà essencialment, o la probabilitat serà molt alta que sigui segur. Per tant, a nosaltres ens sortien a la mateixa organització aquest tipus de dubtes, fins a quin cert punt i qui pot utilitzar i amb quines finalitats aquesta tecnologia, perquè va una miqueta més enllà
del que nosaltres estem acostumats quan parlem de digitalització o d'usos, doncs això, de l'àmbit del nostre treball que no tenen a veure amb aquestes tecnologies que són molt més immersives i són presents a tot arreu. Aleshores, aquí no us el posaré, però si un dia teniu l'oportunitat, si poseu The Brain Roads, veureu una experiència dels cotxes autònoms que utilitzem a la universitat. Aquí hi ha els investigadors que les han introduït i, de fet, això jo suposo que havia passant un tràiler, no passant el tràiler, sinó tot el document de com es va fer aquest projecte als Pirineus. Jo crec que estaria bé com per reflexionar perquè, clar, en el món del cooperativisme segurament tenim gent que sou d'àmbits molt diferents i els reptes que ens plantegen tecnològics tenen a veure a vegades no només amb el tema lingüístic com el xat, sinó amb la introducció de la robòtica, en aquest sentit dels cotxes autònoms. Els que ells van fer és tancar 1 quilòmetre dels Pirineus i per fer proves d'això, veureu si us poseu el tràiler, però una mica, clar, ja van començar a sortir els temes de responsabilitat, de com plantejar aquesta autonomia que tenien aquests i després, molt interessant, amb el debat que vam tenir amb ells, temes relacionats més, clar, amb coses positives com l'equilibri del territori, si la gent gran pot utilitzar aquest tipus d'autonomia dels cotxes o no a favor, o la gent en un àmbit rural que té una sèrie de necessitats, però també, clar, necessàriament temes laborals, temes de com influirà en el sector de la gent que es dedica a la mobilitat aquest tipus d'introducció de tecnologia. Una miqueta, no només els riscos físics que es pugui atropellar algú o no, sinó també molt més enllà un debat una mica més ampli. Per tant, crec que tampoc ara tenim temps de veure-ho, però... I volia acabar amb un tema vist des del punt de vista més tecnològic, que és la discriminació. Avui ho parlava la Sílvia, el debat de com tot això ens està configurant potser àmbits que havien guanyat molt espai, ara tornem una mica enrere perquè tornem a entrar en aquestes màquines amb una sèrie d'informació que no és filtrada, perquè a vegades no és possible fer-ho, i, per tant, com ens situem amb això? Des del punt de vista tècnic veiem que, clar, les discriminacions, els biaixos poden venir de molts àmbits, de les dades, del món real que ja existeixen, de l'aplicació, perquè pots fer-ho, aplicar-ho en contextos que no hauria de ser possible, i també del mateix món de la programació quan prens decisions sobre com dissenyes aquests algoritmes. Aleshores, us volia posar una imatge molt breu. Sembla un model matemàtic, però imaginem que una persona és l'encarregat carregada en una empresa de contractar, vol fixar-se sobretot en la capacitat de treballar en equip i amb el coneixement tècnic d'aquesta persona. Això és un model hipersimplificat per tot, tant matemàtic com per l'exemple, però no entraré massa en l'exemple per visualitzar una mica el problema de la discriminació des del punt de vista tècnic. La primera imatge de dalt de tot, a l'A, és una intel·ligència artificial entrenada de manera que li demanen, donant exemples del que voldria aquella empresa contractar, quin seria, respecte a aquestes dues variables, el coneixement tècnic, la capacitat de treballar en equip, quines serien les característiques que hauria d'aquella persona. La màquina, aprenent això, ens diu, jo tractaria la gent de dalt, tots els que són els cercles blancs, i aquests dos negres. En principi, això simbolitzaria que ho ha fet bé, un 80% bé, en el sentit que ha contractat de les, jo crec que hi havia 10 aquí, dues només no han encertat el que voldria l'empresa. Bé, tu pots entrenar per certes característiques una màquina amb dades del que tu voldries i faria aquesta tasca, independentment d'ara de la valoració moral o no de fer servir això. Clar, quins són els criteris? Això seria un criteri simplement d'eficiència del que seria el que vol l'empresa. Però si demanem paritat, que tinguin igualtat d'oportunitats les dones o els homes, en aquest criteri ens sortia la segona imatge. Hi ha la línia que traça dels que contracta i no és diferent. Hem posat dos col·lectius, els triangles i els quadrats, podem representar homes, dones o el que vulguem de diferents grups, però clar, l'eficiència de la màquina és menor, però s'acosta a una paritat demogràfica.
Si baixem, no, ara no us demano que feu comptes, però una miqueta perquè visualitzem una mica. Si volguéssim que la màquina s'equivoqués tant en homes com en dones, tant en triangles com en quadrats, ens sortiria una gràfica d'aquest tipus. La màquina classificaria diferent, també. I l'últim seria un equivalent en aquest model molt reduït del que seria la igualtat d'oportunitats. Clar, què és el que passa? Tenim teoremes matemàtics que ens diuen, a veure, si tu demanes tot això a la màquina, no t'ho pot fer, hauràs d'escollir. Clar, però qui has d'escollir aquí? Aquest és el debat una miqueta final. No estem tractant d'una cafetera que l'hem d'arreglar. Aquí hi ha principis molt bàsics que s'han de negociar, que s'han de prioritzar, que s'han d'apartar a nivell econòmic, polític, etc., a les empreses mateixes. I, per tant, no és tan fàcil com apretar una tecla i dir això ja no ens discrimina. Evidentment que hi ha moltes eines sobre com entrenar amb dades, etc., però, en definitiva, l'opció del que nosaltres volem i l'ús o no que en donem a aquestes màquines, sobretot en un àmbit social, doncs han de tenir en compte aquests límits tècnics. No existeix una màquina i no pots formalitzar perquè tampoc li pots argumentar i nosaltres tampoc seríem capaços de traslladar a la màquina què vol dir exactament el que és la discriminació i d'una manera universal. Per tant, una mica una petita reflexió simbòlica, veient que quan fem aquesta distinció això no funciona. Per acabar, penso que hi ha molts debats sobre ètica més a nivell individual, però és bo també trobar referents que omplin una miqueta aquest discurs, que vagin un discurs una mica més ampli. Per exemple, aquest llibre de l'Atles de la Intel·ligència Artificial, ara l'han traduït al castellà, em sembla, doncs m'ha agradat perquè el que fa és un recorregut per la geografia de la intel·ligència artificial, tant dels recursos ecològics, els que necessita d'aigua, d'energia, el liti, com també humans, quina és l'explotació que hi ha darrere. Aquesta gran quantitat ingent de dades les han d'etiquetar persones, per tant, doncs aquests sistemes que nosaltres volem demanar responsabilitats, hi ha moltes persones involucrades i també hi ha molts elements d'explotació. No és una energia neta, no són tecnologies netes, tant des del punt de vista ecològic com social. Per tant, crec que és interessant anar una mica més enllà d'aquells temes ètics més que es posen ara sobre la taula, sobre les grans capacitats, sinó anar també amb el factor humà. També està molt bé perquè tracta amb algun element, amb algunes grans empreses, com està fent el control dels treballadors, etc. I la dinàmica del temps. I acabant una mica, sempre m'agrada acabar amb el mateix. Quina necessitat estem creant d'aquestes tecnologies? Potser és molt bo plantejar-nos quan dissenyem el lloc on treballem, quina necessitat real en tenim i diferenciar una mica allò que ens ajudarà a tirar endavant, que al revés, que ens donarà oportunitats, per exemple, el tema d'accessibilitat. És a dir, s'estan fent, per exemple, uns bastons Pigall per gent cega amb tecnologia d'aquests cotxes Actomis, de visió per computador, que et dona una autonomia molt gran. Per tant, no deixem els grans avenços que es poden fer, però també intentem trobar aquests elements de silenci tecnològic. Aquesta web és d'Amber Case, una antropòloga que ja va venir a Barcelona abans de la pandèmia. Vam fer una taula rodona i ella sempre deia per què ens han de parlar les neveres, les cafeteres, etc. Decidir també nosaltres com volem dissenyar aquests entorns, en el nostre cas més laborals, amb aquesta tecnologia. Deixar que aquests agents que ara ho estan unificant tot, doncs també deixin que siguem nosaltres també que tinguem l'autonomia de determinar quin és l'ús que en vulguem, perquè en definitiva, si no, estan reduint l'autonomia que tenim nosaltres per decidir en aquest àmbit. I res més, m'agradaria acabar només amb això i li passo la paraula al company. Moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies, Sílvia. Un plaer, Maria Pilar, sentir-te. Tinc la impressió, jo no sé si us agrada Star Trek, a mi m'encanta Star Trek, Star Trek és el paradigma d'una nau que va al davant de tot, mirant totes les coses noves que troba. Tinc una mica que estem en aquesta situació ara mateix, de la introducció d'una tecnologia super nova amb la que encara no tenim gairebé certesa d'on arribarà i en quin moment pararà o com evolucionarà. Jo no sé, una reflexió inicial, els que us agrada Star Trek, jo no he vist cap advocat a Star Trek, ni cap legislador a Star Trek, però és necessari, en qualsevol cas. És necessari perquè al final una cosa tan novedosa, tan impactant i amb tant efecte sobre la vida de les persones, s'haurà de regular d'alguna manera, tot i que segurament anirem sempre per sempre anirem tard. A ningú se l'escapa
i és una cosa que tothom sabem, no? I ho aprenem a la universitat, que el dret va sempre al darrere dels canvis socials, no? Al final els canvis socials són canvis socials, econòmics, no? Són els que empenyen, els que generen la necessitat per tal de que el dret ho reguli, no? Bé, la OCDE va fer una definició al 23, al novembre, ara parlaré de lo que ha fet la OCDE, de com es podia definir una intel·ligència artificial, no? I el que va dir és que un sistema intel·ligent és un sistema basat en màquines, no? Que amb objectius explícits o implícits, és a dir, que se li ha de donar un objectiu, infereix, a partir de l'entrada, com generar sortides, no? És un sistema d'entrada i sortida, no? Com bé deia la Mare Pilar, i el que genera sortides són prediccions, continguts, recomanacions o decisions, no? Bé, tot això és el que treu, i en qualsevol cas, molt important, que pot influir en entorns físics o virtuals, no? I els sistemes, no? Varien en funció del nivell d'autonomia i capacitat d'adaptació després del seu desplegament. Bé, tot això és super incert, massa nou, no? I no és gens fàcil regular allò que no es coneix. Allò que es desconeix, que no es coneix o que és trencador. O en qualsevol cas, que és molt diferent a allò conegut. Jo no crec que la classe legisladora, no, s'hagi trobat a regular una cosa similar mai, no? Llavors, bé, és un moment xulo, no? És un moment important, transcendent, però delicat, complicat i amb molts riscos, no? Eh, ara tornem a parlar, però jo crec que tot això s'està regulant o s'estan creant lleis a partir de la por, no? I això, la por és una força molt fort, no? És una força important que mou moltes coses, no? Però bueno, jo no tinc clar que regular des de la por sigui el més adient en una tecnologia tan nova i amb tant de desenvolupament com tindrà, no? La intel·ligència artificial. Bé, des del punt de vista formal, que és el que jo tractaré, jo diferenciaria el que és la part ètica, no? Com es regula des del punt de vista ètic i com es regula des del punt de vista de drets i obligacions, no? Al final va molt connectat, no? Al final jo crec que la ètica ha de ser la que alumbra, no? La que alimenta. Perdona, José Manuel, t'he d'interrompre, em Sí? sap supergreu, et No? demano Digues. disculpes, No, no. perquè és que com que tenim aquest problema i jo m'he equivocat també, perquè com que sóc intel·ligència natural, us havia de dir que us arribarà un link oferint-vos entrar com a panelistes i l'heu d'acceptar tots, perquè és la manera de que pugueu accedir tothom al cafè obert. Disculpeu, espero, José Manuel, no interrompre més. Moltes No gràcies. passa res. Gràcies. Res, vinga, endavant, connecteu-vos com panelista, llavors ens veurem tots les cares, no? Bé, aquí estem, esperant-vos. Com deia, bueno, regulació formal, des d'un punt de vista ètic, no? O des d'un punt de vista de drets i obligacions positius, no? Que la regulació positiva, que és amb el que treballem tots els dies els advocats, no? Però, bueno, una inspiració, un principis ètics que al final pues, permetran regular amb drets i obligacions. Deixeu-me abans dir, què diuen els experts, no? Què s'està sentint per ahí, no? Bé, us he posat aquí algunes manifestacions que m'han cridat l'atenció. Bé, al final els experts el que posen la importància és la necessitat de regular. És cert, tothom està dient que s'ha de regular. El que no s'està dient és com, ni en quin abast, ni molt o poc, no? Però en qualsevol cas, si veiem el que va dir el CEO d'OpenAI, no? El Sam Altman va dir que la IA podria ser un perill per a la humanitat. Ostres, ja, no? El que deia de la por, no? El Brad Smith, el president de Microsoft, va dir que els governs han d'accelerar en regular. El CEO de Google va dir que havia fet un pacte amb la UE per regular la tecnologia a Europa, no? Bueno, el Harari, no? El de Sapiens, no? Va dir que si... I això, aquesta m'agrada molt, Perquè diu, si el millor talent humà se'n va a les grans empreses d'IA, i només uns pocs van a les institucions regulatòries, no n'hi haurà possibilitat de regular. Clar, el talent on se'n va? Se'n va a les que estan desenvolupant la IA. No se'n va al que estan regulant. No dic que no n'hi hagi talent, al legislador, però segurament el talent s'anirà més a l'empresa privada, no tant al regulador. Bé, i si el regulador no té talent, doncs llavors no podrà regular la IA, no? Bé, i tothom heu sentit aquesta carta, no?, que es va fer l'any passat, de que 10.000 experts en IA, entre els que estaven l'Elon Musk, el Wozniak, aquest va ser el que va cofundar Apple, no?, el Harari, bueno, tothom va dir que s'aturés l'abans de la tecnologia
per analitzar a fons la manera de mantenir-la sota control, perquè la IA representava un canvi profund en la història de la vida de la Terra. No? Bé, amb tota aquesta sensació de por, no? Estem davant d'una situació que hem d'enfrontar amb aquesta situació de por o de perill. No? Bé, també em va resultar interessant al MIT, una revista que té, una publicació que té el MIT, que deia que el 23 la regulació de la IA era un tema no era un tema important, era un tema de nicho, era un tema que no es veia com tanta transcendència com es veu ara, al principi del 23, final del 22, no? Però que el desenvolupament, la sortida del xat, el que ha fet és que tothom s'interessi, tant el regulador com el privat. No? I clar, i aquí el MIT deia, si el 23 va ser un any en què el legislador van acordar una visió, el 24 hauria de ser quan realment surtin les lleis, es transformin en accions concretes, almenys això és el que s'hauria d'esperar. És a dir, que el 24 hauria de ser l'any que suposa que tothom prengui, el legislador prengui cartes en això, no? I realment surtin lleis adients i efectives. Vale. Bueno, jo crec que aquesta ja, amb tot el que ha explicat la Maria Pilar, jo crec que això ja està entès. Què va fer l'OCDE? L'OCDE l'any 21, al novembre del 21, ja va fer una conferència, no? En què va crear el primer marc normatiu universal per l'ètica. Això no són lleis, és només uns principis generals ètics que va ser adoptada per unanimitat per tots els membres de la UNESCO, no? Els 193 membres de la UNESCO, però en qualsevol cas el que es va dir és que la responsabilitat serà dels estats. I allà es van reconèixer tots els avantatges que tenen i millores a rutines diàries, especialment el desenvolupament científic, no? Allà es va dir que tot això podia tenir molta incidència en la detecció del càncer, les discapacitats, el canvi climàtic, molt important des del punt de vista ètic, no? Tot això com impactarà el canvi climàtic, no? Però també a la UNESCO assenyalaven un repte sense precedents. No? Tot això, si no es regula correctament o no es controla, doncs podria avançar en els prejudicis de gènere, ètnics, el tema de privacitat, a ningú se l'escapa, no? Com pot afectar la nostra privacitat tot això, a la vigilància a la que podem estar sotmesos, no? Tot això el que pot fer és incrementar biaixos que ja existeixen socials i econòmics, no? La directora de la UNESCO va dir que el món necessita regles per assegurar que la IA beneficiï la humanitat i no la perjudiqui, no? I no generi més biaixos. Llavors, els objectius que es van acordar s'han de fer realitat els avantatges, però reduir els riscos. No? Bé, més por, no? Més perill. Els fonaments de la declaració de la UNESCO van ser que s'han de promocionar i protegir els drets humans, la dignitat, molt important, no? I la sostenibilitat ambiental. Amb uns principis es van dir de transparència, que sapiguem què n'hi ha, què s'està fent, o almenys amb qui estem tractant, no? Molt important. Rendició de comptes i privacitat. Rendició de comptes vol dir que les empreses han de donar comptes de com s'estan desenvolupant els sistemes, no? Els models fundacionals. Privacitat, que es respecti la nostra privacitat en la mesura del possible i que estem en un estat de dret, no? Perquè al final tot això el que pot generar és que les empreses tinguin més poder, les empreses privades que desenvolupen, que tenen la propietat dels sistemes del model funcional, doncs poden tenir molta potència, fins i tot de vegades per sobre d'alguns estats. Llavors això, hem de mantenir tot això en un estat de dret en els que per sobre d'aquestes companyies sempre estiguin els governs, no? Bé, les àrees d'actuació concreta es va dir, bueno, doncs un millor govern de les dades, no? I la prohibició, especialment de la qualificació social, la vigilància massiva i lluitar amb el canvi climàtic. Tot això va ser els propòsits ètics, no? Es va crear un acord el juny de l'any passat per accelerar l'aplicació de la recomanació. Fixeu-vos, un pressupost, un acord entre la UNESCO i la Unió Europea, no? Un pressupost de 4 milions d'euros per donar suport als països menys desenvolupats. 4 milions d'euros no hi ha per res. I això el que es volia era ajudar els països menys desenvolupats a generar legislació. Amb 4 milions no hi ha per res, ni a la UE ni fora de la UE. No? Bé, també es va dir que es crearia un servei mundial d'experts, no? Per proporcionar suport i assessorament polític. Bé, necessari, perquè ara tornaré a comentar, però al final el desenvolupament des del punt de vista regional de la IA i amb els diferents governs que n'hi ha a tot arreu, doncs pot incrementar diferències des del punt de vista cultural, socials
i de govern entre diferents estats en funció de com es faci servir, no? Bé, què s'ha fet fora de la UE? Vale? Després diré el que s'ha fet a la UE, que ja sabeu, el reglament, la llei de la IA europea, molt important, tothom heu sentit parlar. Abans d'arribar aquí, què s'ha fet a fora de la Unió Europea? És cert que la Unió Europea és la més puntera, és la puntera. Des del punt de vista normatiu, és la més avançada, no? Perquè és la primera que s'està creant una llei amb obligacions positives i drets del ciutadà, no? Bé, però a fora també s'estan fent coses, lògicament. Es va fer un estudi a la Universitat de Stanford, a Califòrnia, l'any 23, que es deia que tothom ha començat, però ha començat. Es va analitzar que 127 països havien començat el procés de regulació i legislació. Als Estats Units s'havia aprovat 22 lleis, amb alguna referència, no vol dir que tinguin lleis d'intel·ligència artificial, però alguna referència, a Portugal 13, a Itàlia, Rússia 9, Bèlgica 7, Regne Unit 6. O sigui, tothom comença, tothom ha començat, tothom ha fet alguna cosa, no? Però en sèrio, encara estem una mica al principi. Als Estats Units, a l'octubre de l'any passat, el president el Biden va signar una ordre executiva en el que es deia que s'obligava als sectors privats que desenvolupin o usen intel·ligència artificial a informar a la Casa Blanca sobre el sistema de seguretats abans de posar en marxa alguna proposta comercial al públic. Bé, davant de la por, no? Pues el control, no? L'autorització per part del govern dels Estats Units. També a principis del novembre es va dir, la vicepresidència va dir que es crearia un institut de seguretat i que estaria al càrrec del Departament de Comerç. Poca cosa més s'ha fet als Estats Units, però bueno, el que estan seguint allà és un sistema de control, no? El que surti ho ha de controlar l'administració. Bé, a la Xina a ningú se li escapa, la Xina no va al darrere de res, va amb el seu camí, no? Però no va al darrere de res. Fins ara s'han promulgat diferents lleis individuals cada vegada que un producte cobra importància. I el que han fet és diferenciar. Quan surt un producte o quan es desenvolupa un producte, immediatament fa una llei ràpidament per controlar aquest producte, no? I llavors el que han fet és, per exemple, a les aplicacions de recomanació algorítmica com a TikTok o motors de recerques, quan ho veuen que surten, li fan una llei ràpidament, no? Específica. Han tret una altra per evitar deepfakes, una altra per la IA generativa. És a dir, el que van fent és, davant de la novetat, van posant parxes, no? Van posant lleis individuals, no? En qualsevol cas, el que han fet molt important és que qualsevol model fundacional ha de ser registrat al govern abans que es posi en marxa, abans que es doni a conèixer. El 23, 22 empreses havien registrat ja models fundacionals i el 23 el Consell d'Estat de la Xina va anunciar que a la seva agenda estava creant una llei d'intel·ligència artificial, no? En qualsevol cas, les empreses estrangeres no han rebut cap aprovació a Xina. És a dir, que això ho fan per protegir-se, no? Ho fan per un tema de protecció nacional, no? I segurament no la rebran. De manera que Xina el que farà és el seu camí, desenvolupant individualment amb empreses xineses, no? I això el que faran és protegir un tema de proteccionisme, no? Per les empreses xineses. Altres estats, la regulació és molt incipient, importància del paper d'organismes internacionals, serà molt important què faran els organismes internacionals, perquè a banda de Xina, a banda dels Estats Units i la Unió Europea, la Xina farà una mica la seva. És molt important què faran, què poden fer els organismes internacionals per posar una mica de seny a tot això, no? Perquè, i és el que genera molt de por, un govern autoritari, per exemple, d'Àfrica, per dir alguna cosa, es fa amb una intel·ligència artificial potent, hòstia, pot fer molt mal, la pot fer servir com una arma, no? Llavors, com se li posaran límits, no? Com es posaran límits a determinats estats autoritaris quin ús faran d'aquesta tecnologia, no? Bé, llavors els organismes internacionals segurament tindran que fer front a aquesta necessitat, no? Bé, i després estan els interessos privats. Clar, si ho penses això des del punt de vista privat, què faràs? A mi no m'interessa. Si jo sóc el CEO de Google, a mi no m'interessa que em posin límits. A mi el que m'interessa és fer la meva, no? I avançar el màxim possible perquè li treuré rendiment. Llavors, les empreses privades, què faran? Segurament faran intentar que es reguli menys, no? Telefònica va treure un manifest, un llibre de tema d'intel·ligència artificial, es deia Intel·ligència Artificial, Innovació, Ètica i Regulació, no?
I el que deia era que l'autoregulació presentava oportunitats rellevants, és a dir, el que feia és propugnar, no? A mi el que m'interessa com a empresa privada és que n'hi hagi autorregulació. No m'interessa una llei molt forta, m'interessa més l'autoregulació, i aquí n'hi haurà una pugna, no? En l'aplicació del... I té lògica, eh? No dic que no sigui, que no sigui raonable, perquè al final el ritme de desenvolupament de la IA serà molt, molt més gran que no qualsevol desenvolupament legal, no? I es creix amb la possibilitat que s'adopten les normes. Llavors, no dic que no sigui correcte, que n'hi hagi un ritme, un marc d'autoregulació, però veu, Telefónica lo que diu és, oye, directrices globales i a partir d'aquí autorregulació. I el marco normativo que no sigui molt fort per tal de que jo pugui desenvolupar-me. No? Bueno, no sé lògica, però en qualsevol cas serà una altra força, no?, que haurem de tenir en compte per l'aplicació i desenvolupament de la normativa. Bé, un moment que poso... Vale, vaig ja al reglament europeu, no? Bueno, ja sabeu, és la primera llei, que no és una llei, que és un reglament, però tothom li diem llei perquè al final és aplicació obligada als estats, però és un reglament europeu. Bé, però li diem llei, vale? Li diem llei, reglament, bueno, tothom li diu com vol. Quin ha sigut el procediment d'aprovació i on estem ara? Bueno, a la Comissió Europea va fer la proposta a l'abril del 21. Estem al març del 24, Han passat 3 anys des de que la Comissió es va interessar i va fer una proposta de reglament. Al juny del 23 es va aprovar la posició del Parlament, amb bastant vots a favor, no? És a dir, que la proposta va tenir el recolzament majoritari del Parlament. Al desembre del 23 es va arribar a un acord polític entre el Parlament i el Consell. No? El Consell Europeu sabe que són els governs, que són els que realment empenyen després la transposició als estats. Bé, això ha sigut important, no? Perquè ja n'hi ha un acord polític. Llavors, el 24 s'espera l'aprovació definitiva i el 26 s'espera l'aplicació. És a dir, l'aplicació d'aquesta llei que s'aprovarà el 24 no serà immediata. En realitat, l'aplicació serà en 2 anys. No estarà plenament desplegada fins al 26, tot i que als 6 mesos i a l'any ja es començaran a aplicar algunes coses. Clar, com que el marc d'aplicació no és el curt plaç, la Comissió el que vol és impulsar un pacte, que li diuen sobre intel·ligència artificial, en el que es vol reunir desenvolupadors d'intel·ligència artificial europeus per tal de que voluntàriament es vagin comprometent a coses abans de que la llei el reglament sigui d'aplicació. Vale? Bé, quin és el contingut? Bé, la prioritat, recordem el que deia la CDE, perdó, la UNESCO als principis ètics, no? Bé, al final el que estan fent és transposant o adquirir aquests principis ètics per tal de regular. Garantir que els sistemes d'intel·ligència artificial utilitzats a la Unió Europea siguin segurs, transparents, traçables, no discriminatoris i respectuosos amb el medi ambient. El que estan fent és adquirir, no?, com a fonaments, com a l'espírit d'aquests reglaments seran els principis ètics que es van aprovar a la UNESCO. Els sistemes d'IA, important, han de ser supervisats per persones, no?, per intentar garantir que almenys no es descontrolaran o no tindran una vida pròpia, no?, en lloc de per l'automesa per evitar resultats perjudicials, que és el que tothom ens fa por, no?, la ciència-ficció que hem vist, no?, que les màquines ens controlen i ens dominen, no? Això és la gran por, no?, d'aquest desenvolupament, no? Que jo crec que ningú sapiguem, podem assegurar si passarà o no passarà, no? Però és una de les coses importants que es vol regular des de la por. Bé, el reglament s'articula sobre una orientació basada en el risc. Clar, al final el que es diu és, el reglament diu, bé, aquest desenvolupament pot generar perjudicis a les persones i en funció de quin sigui l'impacte o la naturalesa del sistema. Llavors el que es diu és, en funció dels riscos que generen els diferents sistemes, el que farem és regular i classificarem els sistemes en funció dels riscos que veiem, no?, del tipus de sistemes. N'hi ha models, n'hi ha sistemes que tenen un risc inacceptable. Llavors, aquest el que es diu és que es prohibeixen, no es permetran. N'hi ha alguns que tenen un risc elevat. Llavors, aquests sistemes que tenen un risc elevat el que es farà és avaluar i autoritzar, no? El que es diu és ho autoritzarem. N'hi ha uns sistemes que tenen un risc limitat, que no és molt important. Llavors, això el que es diu és que han de tenir un requisit mínim de transparència, però no han de ser autoritzats prèviament.
I després n'hi ha altres que no tenen risc i llavors aquestes es deixaran lliures. Quins són cadascun? Bé, els que són mínims, diguéssim, riscs mínims que li deixen llibertat, són la majoria, en realitat. Són aquells sistemes, no, de recomanació, filtres de correu. Aquests tenen llibertat i no tenen cap obligació, perquè el risc és mínim, no? Però en qualsevol cas, el que sí que es diu és que de forma voluntària, que jo crec que això es farà, no? Per la pressió, es podran subscriure uns codis de conducta addicionals, voluntaris, no? Que totes les empreses pues, els puguin complir voluntàriament. No? Bé, altres sistemes que tenen un risc limitat han de permetre a l'usuari prendre decisions amb coneixement de causa. És a dir, aquest sistema és que després d'interactuar, l'usuari ha de poder decidir si desitja seguir utilitzant-les. És a dir, ha de ser conscient de que realment està utilitzant una IA. Han de ser conscients de que quan estiguin interactuant, això inclou els sistemes que generen o manipulen continguts d'imatge, àudio o vídeo. ¿Vale? És a dir, aquest tipus de sistemes, l'important és, es permeten, no es prohibeixen, però l'important és que avisin de que realment estem actuant amb una intel·ligència artificial. No? Que ChatGPT realment és això. Això és el que se li dirà a aquest tipus de sistemes. No? Vale, endavant, cap problema, però avisa. Que tothom que siguem conscients de que estem parlant amb una màquina. No? Això és el que se li imposarà, transparència. Després, altres sistemes que tenen un risc elevat, aquest serà una qüestió de registre i autorització. Bé, són aquells que tenen una acció biomètrica, caracterització de persones físiques, gestió i explotació d'infraestructures crítiques, educació i formació professional, ocupació i gestió de treballadors, serveis privats essencials, prestacions públiques, migració, tots aquests sistemes que tinguin aquest abast, el que es farà és obligar-los a registrar i autoritzar. ¿Vale? Bé, perquè tenen una incidència, es considera superior a les persones. No? I després n'hi ha uns altres que tenen un risc inacceptable. Llavors aquests es prohibiran. I són aquells que poden generar una manipulació cognitiva del comportament de persones, especialment si són de grups vulnerables, per exemple, joguines, no? Que puguin fomentar comportaments perillosos. Bé, tot això després, a l'abast final, s'haurà d'acabar d'aprofundir, no? Quines sí i quines no. Aquells sistemes que generen una puntuació social, classifiquen a les persones, no? En funció del comportament, de l'estat econòmic, de les característiques personals. Tot això es prohibirà, no es podrà fer. I també aquells sistemes d'identificació biomètrica en temps reals i a distància com el reconeixement facial. Això no vol dir que els governs ho puguin tenir, però a les empreses no se'ls permetrà. No? Estaran prohibits. Això és el que es pretén. No? Bé, les multes no són petites. Les multes són grans, lògicament. Quan es genera una legislació amb aquest abast, no? Pues les multes, fixeu-vos, oscil·len entre 35 milions o el 7% del volum de negocis, si es tracta d'aplicacions prohibides, de les de risc màxim, no? 15 milions si són altres obligacions o 7 milions i mig si és un tema d'informació incorrecta, no? Del tema de transparència. O l'1% o el 3% del volum de negoci. És a dir, sancions molt grans, molt importants. També es preveu que no siguin tan grans quan es tracta de pimes, no? O empreses emergents, però en qualsevol a les empreses grans se'ls està avisant que les sancions seran molt importants. No? Bé, al final, no, la IA generativa, què se li dirà? Pues se li dirà que ha de complir un requisit de transparència, perquè estaven en el segon nivell de risc. No? Ha de revelar que el contingut ha estat generat per intel·ligència artificial, perquè sapiguem que estem tractant amb una màquina. No? Han de dissenyar un model per evitar que es generin continguts il·legals i han de publicar el resum de les dades protegides per drets d'autors utilitzats per l'entrenament. Sí? És a dir, que al final el que se li està obligant als sistemes d'IA generativa és que siguin transparents, que diguin que és una màquina, que diguin com s'han fet a l'entrenament i amb quins elements, no? Amb quins fonaments, amb quins llibres, no? Amb quins escrits o amb quin ensenyament se li ha entrenat. No? I evitar, efectivament, que generi continguts il·legals. És un tema de transparència mínim. ¿Vale? Com es controlarà? Això es controlarà des del punt de vista nacional a cada autoritat nacional, a la vigilància de mercat, ¿vale? Que això està a les comunitats autònomes, però també
està la Comissió Nacional. Bueno, aquesta supervisarà l'aplicació de les normes a nivell nacional, cada estat farà la seva, però es generarà una nova oficina europea d'intel·ligència artificial per tal de controlar-ho des del punt de vista de la Comissió. Llavors, aquesta oficina el que farà és coordinar a nivell europeu i supervisar l'aplicació i el compliment de les normes sobre models d'intel·ligència artificial i també serà, en principi, la que intervendrà en el punt de vista sancionador, no? Serà el primer organisme mundial que aplicarà normes vinculants. És a dir, serà el primer organisme que tingui una llei per tal d'aplicar drets i obligacions específics i un règim sancionador adient. I es preveu que es converteixi en referència internacional, com sembla que ho està sent el reglament europeu. Bé, això a Europa. I a Espanya què s'està fent? Bé, a Espanya el que s'havia fet recentment, bé, la primera referència que es va fer va ser a la llei 1522, la que va sortir d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Això va ser una primera aproximació normativa sobre l'ús de la IA a les administracions públiques. I aquesta llei el que es va dir és que a les administracions públiques s'afavoriria la posada en marxa de mecanismes, no? Perquè a les administracions públiques es tingui en compte minimitzar biaixos, transparència i rendició de comptes sempre que sigui factible tècnicament. Va ser una declaració més d'intencions que altra cosa en l'àmbit de l'administració pública. I es deia que les administracions i empreses promorien l'ús d'una intel·ligència artificial ètica, confiable i respectuosa, però no arribava més que una declaració més d'espírit que res. Sí que es va crear, que això sí que va ser important, el decret del 2023, el del sandbox regulatori. Això el que es volia era crear un entorn controlat per tal de provar els sistemes d'IA sobre les supervisions de les autoritats. Això és voluntari, però es cridava als proveïdors de sistemes per tal de que vinguessin allà per provar els efectes. I no és un tema de registre, però el que estava fent és intentar acostumar al sector privat a venir allà a un entorn regulat per tal de que es provés. Bé, aquesta participació en qualsevol cas és voluntària, però es genera un informe públic que pot ser interessant per tal de que les empreses puguin presumir de què han passat pel sandbox espanyol. Bé, Espanya no sembla, almenys el propòsit, no sembla que es vulgui quedar molt enrere, això. Al contrari, no sé si és un tema publicitari també, a veure com es desenvolupa, però s'ha creat el que es diu l'Estratègia Nacional d'Intel·ligència Artificial, que li posen sigles i tot, la ENIA. Això és una part de l'agenda Espanya Digital 2026. L'objectiu que es declara per part del govern espanyol és que vol ser un referent en tot això i vol crear un marc de referència per al desenvolupament d'una IA inclusiva, sostenible, centrada en la ciutadania, i anuncia moltes mesures que semblen que tenen bona pinta. Després a veure com evoluciona, però es vol crear l'oficina de la dada i la figura del Chief Data Officer. Al final el que es vol és que es vol promoure a Espanya la figura, potenciar aquesta figura dintre de les empreses, el que es diu l'economia del dato, és a dir, que realment cada vegada sigui més, ja ho és, però cada vegada sigui més significatiu la figura d'aquella persona que controla les dades dintre d'una companyia, a un nivell similar al director financer o al director de ventas o de compres d'una companyia, o al de compliance, és a dir, però que sigui una persona important dintre d'una companyia. Es pot posar en marxa un consell assessor i es pot publicar el que es diu la Carta de Drets Digitals, que és una mica més específica, potser, més concreta que el reglament europeu. Es vol generar un programa nacional d'algoritmes verds, és a dir, una connexió entre això i el sosteniment mediambiental. El Centre Nacional de Neurotecnologies, un pla de protecció per a col·lectius vulnerables, un observatori de l'impacte social i ètic dels algoritmes i un segell, aquest sí que també té bona pinta, un segell d'IA confiable, a partir del sandbox, és a dir, que se li pone un segell que tingui, diguéssim, un reconeixement oficial per tal que puc confiar en aquesta IA. Això em sembla molt interessant també. I finalment, una cosa que s'ha fet, crear l'Agència Espanyola de Supervisió d'Intel·ligència Artificial. Aquesta sembla que està cridada a ser la que aplicarà, la que revisarà el compliment de la normativa europea. S'ha creat mitjançant el decret 729, al mateix temps que el Sandbox, i té la seva seu a Corunya. Ja s'han aprovat els estatuts i al desembre es va elegir el Consell Rector. És a dir, encara està començant a funcionar com una mica tot aquí.
Vale, bé, doncs ja està. Bueno, el meu propòsit era avançar-vos una mica com estem des del punt de vista de regulació. Jo crec que el més important és el reglament europeu, la seva aplicació ara en el futur, i això, i sembla que Espanya vol tenir un paper aquí. A veure com evoluciona. No? I res, quedo a disposició de debat o preguntes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies al José Manuel i a la Maria Pilar, tots dos. Ha sigut molt interessant, molt esclaridor també. I ara mateix sé que, com que tenim aquesta duplicitat tècnica, a mi em surten unes 11 persones com a panelistes i unes 14 com a assistents. Llavors crec que les que heu acceptat ser panelista podeu aixecar la mà directament si teniu preguntes, i les altres, si voleu preguntar alguna cosa, me la podeu fer arribar, suposo, per xat, perquè no sé si tindreu l'opció d'aixecar la mà. Llavors, no sé si teniu alguna pregunta, estaria, no sé, si no, no sé si hi ha algú que tingui alguna qüestió o a comentar o a preguntar. Vale, doncs veig que la Cristina Grau té la mà aixecada, estava esperant per no donar-li primer la paraula a la presidenta, però la passem al davant perquè de moment jo, si no m'equivoco, és l'única mà que veig aixecada. Endavant, Cristina. Hola, bon dia a totes i a tots. Perdoneu, hi ha hagut aquest error de que sempre fem els cafès en obert i avui el fèiem en webinar i enrotllo jo primero i així us va donant temps de redactar les preguntes, que sempre és més antipàtic, no?, això de fer-ho per escrit. No, jo moltes gràcies als dos ponents, ja ens ho vam passar molt bé a l'estiu i ara més, perquè ja tenim un petit canvi. Jo he fet l'esforç de llegir-me el reglament i tinc alguns comentaris. M'ha agradat molt, això de Star Trek. És veritat que a Star Trek hi havia judicis intergalàctics, però els hacía el Capitán Kirk, no hi havia advocats ni juristes. Passa que jo, llegint la directiva, hi ha hagut un moment que m'he retrotret al 2022, al 2002, a la butaca del Balanyà, no? I estava viendo Minority Report i Precrimen. Perquè al final, a mi el reglament, agraint l'esforç, em sembla que tècnicament serà supercomplex, fa servir una tècnica jurídica molt complicada, que és la norma general, l'excepció de la norma general, l'excepció de l'excepció, l'excepció de l'excepció de l'excepció, i a més et remet a una persona suficientemente informada, no? Aquí la diligència del padre de família que tots sabíem, pues la veritat és que és supercomplicada, perquè ens remet, lo leo literal, a una persona física razonablemente informada, atenta y perspicaz, teniendo en cuenta las circunstancias y el contexto de utilización. Ara ja us puc dir que jo no soy la persona atenta y perspicaz, porque soy capaz de hacer una desgracia con un WhatsApp. Pues imagineu-vos si em fico en productes molt més complexos, no? Llavors, clar, que hi hagin tantes excepcions i que moltes excepcions siguin per fer perfils criminals, no sé on queden tots aquests principis d'igualtat, de transparència, de que no hi hagi un biaix de gènere. Clar, insisteixo, a mi me recordava el precrimen. Bueno, del reglament és que hi ha moltes coses que m'han cridat l'atenció perquè m'he sentit bastant desprotegida, segurament perquè tenia una expectativa molt més alta. I un dels temes que va sortir a la reunió aquesta de l'estiu de la Universitat d'Estiu del Cooperativisme, que era el tema dels drets, també m'ha cridat moltíssim l'atenció que en estos comités d'expertos són tots científicos. No hi ha cap jurista, cap expert en drets humans, cap organització experta en la persona. Clar, jo ho he llegit i dic, hombre, claro, para ser lo primero vamos a ponernos contentos. O no, perquè si d'entrada ja donem aquest model regulatori amb un reglament d'aplicació directa, què faran els estats? I un comentari, ja que has posat la diapositiva de Xina. Jo vaig estar a Xina l'any 18, abans que hi hagués tot això. Tots els productes americans, rotllo Google, tot el que depèn de Google, estava capat. Ells tenen les seves pròpies xarxes alternatives i tu no et pots comunicar amb WhatsApp amb els teus parents perquè WhatsApp no està permitido, ho capen directament les seves xarxes. Lo que no capen de ninguna manera és el tema de la fisonomia, el reconeixement facial. Jo em llegia el reglament i m'escandalitzava i luego pensé, pues tómate una tila porque tú ya estás en China superidentificada, pero es al entrar al país. Cuando tú entras al país ya te toman las huellas digitales, la fotografía y como te acerques a 100 metros de la Plaza Roja, o pasas la identificació facial
o tú no et pots moure d'on estàs. Me imagino que como la pasé no me pasó nada, pero si no hubiera habido pues un puñado de militares que me hubieran llevado a algún sitio muy poco agradable. Clar, recordant això, que en aquell moment estàs de guiri i tot te va bé i t'adaptes al país on vas, però quan el José Manuel deia a més que pot passar en dictadures, que poden passar en dictadures on els drets humans no es tenen en compte, que poden passar en aquells països que com que són rics oficialment no els qualifiquem com a dictadura, però són països que el principi d'igualtat de gènere, per exemple, és com l'armada, que ni està ni se l'espera, i tots sabeu a quins països m'estic referint. Bueno, és un tema que jo penso que el reglament no ens ajuda a resoldre, però vull sentir els ponents i luego a la moderadora, que és més experta que jo en tot esto que he dicho, Moltes gràcies. Sí, sí, perdoneu un altre cop el follon, Vale, moltes d'avui. gràcies, Cristina. T'agrairia que baixis la mà, perquè si no, vull dir, se li ha de posar fàcil a la moderadora, que ja té una edat, I ara tinc a la Beatriz. Endavant, Beatriz, i moltes gràcies. Perdona, Hola. Jo tinc dues preguntes. Una és més tècnica per la Maria Pilar, perquè el reglament diu si es fa servir intel·ligència artificial s'ha de denunciar, no? Ho has de dir. A la persona que t'està veient ho ha de veure, això, ho ha de saber. Però hi ha mitjans tècnics per fer això? Vull dir, així com ara això s'està gravant, no? I jo sé que m'estan gravant i que això... Hi ha alguna manera de que si un dia a mi m'arriba una trucada del meu pare, que en realitat no és el meu pare, perquè l'han modificat, que ells estiguin obligats a dir-me que realment no és el meu pare? O això es pot modificar? I després l'altra pregunta és per al José Manuel, o sigui, el tema... Hola, José Manuel. Hola. El tema de la responsabilitat, clar, el reglament, per lo que jo he vist, que me l'he mirat així com molt per sobre, és del desenvolupador o de l'empresa, no? Però si es... I l'usuari que fa ús d'aquesta intel·ligència artificial, no? Que al final t'estan dient, no, tu has de dir que ets tu, però, o sigui, que no és aquesta persona, però tu no ho fas, al final de qui és la responsabilitat? Hauria de ser també de l'usuari, hi hauria d'haver... Bueno, no ho sé, a mi em preocupa això. Sí, si voleu contestar primer potser la Maria Pilar i després el José Manuel, si us sembla. Sí, perfecte. No, començo per potser la més senzilla o més complicada, depèn com veiem, el de la Beatriz, perdó. Jo penso que en alguns d'aquests productes sí que poden haver-hi el que podríem dir un equivalent a una marca d'aigua, unes marques que siguin presents. Però una cosa, clar, aquí us distingiré, una cosa és que, i no és 100%, diguéssim, de moment no hi ha tampoc quelcom acceptat tècnicament, però una cosa és que hi sigui, una altra que, clar, que és una cosa molt difícil de controlar. Clar. En el moment que tu fan la trucada, doncs és el teu pare, o és de qui sigui, no? Aleshores, clar, no és quelcom que amb un producte diguis, mira, ha de portar l'envàs i és controlable fàcilment. La quantitat de dades que estem fent circular. Jo tinc dubtes del tema del control. O, per exemple, al nostre entorn acadèmic fan treballs utilitzant el xat. Clar, no és com el plagi que dius, mira, tenim un software que identifica trossos o coses molt semblants a altres que s'han escrit. Tu pots intentar que segueixi uns patrons iguals com la persona que t'estan lliurant el treball, no? Aleshores, clar, com a professors no podem estar i no hi hauria manera fins i tot de provar que un alumne ha presentat quelcom que ha utilitzat una intel·ligència artificial. Jo crec que això no és... Per molt que poguéssim arribar, que no hi són del tot, certes eines que ho puguin permetre, de moment, per mi el problema greu és aquest, el tema del control, que jo penso que no és fàcil que quan en casos molt extrems, no sé, per exemple, amb el conflicte a Gaza, gent que li han manipulat la veu per dir que està a favor d'Israel o a favor d'un altre posicionament, posem pel cas, no cal concretar, clar, això pot ser que a la llarga, que és molt mediàtic, s'acaba sabent, però el dia a dia, les petites estafes que poden anar fent, etc., jo crec que això és molt complex de seguir-ne un control.
I després, pel que deia la Cristina, clar, a mi que m'agrada molt sempre estar en el vostre àmbit, quin és el límit del dret aquí, no? Perquè m'agrada molt això que has començat la ponència dient de la por, no? Clar, amb la por està molt bé, però amb el dret no ho podem solucionar tot. Hem de començar, també primer perquè és europeu, no? Allò que deies, doncs a nivell internacional hem de veure bones pràctiques, com a mínim, acords, etc. No només bones pràctiques en el sentit més bàsic del terme, no? Però clar, tampoc no ho acabem aquí. A nivell tècnic no podem... Això que deia la Cristina també, molt interessant, i clar, veiem molts tècnics, però aquí doncs necessitem sobretot gent que també faci el discurs social, no? De quin és l'impacte que s'està tenint i que hi hagin decisions polítiques. Moltes d'aquestes coses no és només utilitzar-la o no, no és una màquina que ha de complir uns requisits només, no? Quan hi ha contextos que s'haurien... A part dels extrems, hi haurà molts casos límit, no? De quan ho pots utilitzar o no. Per exemple, això per contractació pública, per dir alguna cosa. En quin moment això podem utilitzar? Suposo que el que cal ara és començar un cop aquest marc més general a posar-nos a treballar a diferents àmbits, però no crec que sigui tan fàcil com dir, mira, entra dintre de la llei o no, o hi ha una agència, no? Crec que per la sortida a mercat dels productes segurament hi haurà molts més controls, però el que caldrà és molt treball del dia a dia, no? D'una empresa en particular, que són els protocols d'accés, què vol dir en aquell cas concret la privacitat, etc. És una miqueta això que em sembla, jo crec que és molt bona notícia que el tema del reglament que ja estem a punt d'aprovar-lo i que totes aquestes agents es posin en marxa, però clar, no és equivalent a una altra tecnologia que podries posar-li un segell, encara que és molt convenient per guiar les persones, perquè molts dels usos serà molt difícil detectar. Clar, una cosa és que el producte es porti el segell, dir, quan tu entres al xat, ella et diu, jo soc una màquina, etc. Una altra, l'ús que en facin les persones, que aleshores aquell segell ja d'alguna manera el té la tecnologia, però l'usuari el pot fer de manera explícita o no. No sé, què pensaves tu també, José Manuel? Sembla molt interessant el que ha dit la Beatriz, perquè jo crec que el reglament s'ha centrat, les lleis s'estan enfocant en com fem les màquines, no? Però no s'estan enfocant en quin ús faran les persones de les màquines, no? És a dir, ara el que s'està fent és, que la màquina faci això, que la màquina la regulem, que la registrem, que li impedim fer això, però després una vegada tot això està, diguéssim, regulat, què faran les persones amb això, no? Hauran d'avisar les persones, el que tu deies, Maria Pilar, quan han fet un treball amb l'ús de la intel·ligència artificial o l'han fet amb la seva intel·ligència, no? Perquè, clar, jo tinc una mica la sensació, Cristina, que estem a l'oest, no? A l'oest i s'han creat les pistoles, no? I tothom va a una pistola. I què passa quan fas una llei, primer, de que les pistoles funcionin més o menys bé, no? Però després, què es fa amb les pistoles, no? I ara mateix el que estem fent és creant lleis perquè les pistoles estiguin una mica... Però encara hem de fer lleis de què es fa amb les pistoles. I jo tinc la sensació que estem a l'oest, que encara no sabem si serem capaços de controlar no les pistoles, sinó el que fa la gent a les pistoles, no? És a dir, que n'hi ha molta incertesa. I el repte és brutal, el repte. El repte normatiu i el repte social, més que res, perquè al final posarem moltes normes, però el repte per mi és social i cultural. Si la gent no té una cultura de compliment, això no farem res. I les empreses, què faran les empreses? ¿Serem capaços de controlar les empreses? Que a mi el que realment em fa por. Algú serà capaç de controlar a Google? O a Apple? O a Microsoft? Creiem que serem capaços de controlar-los? No ho sé. No ho sé. No sé. Molt bé, és molt interessant i també per mi és molt significatiu i normal, que tenim moltes més preguntes que respostes i aquest cafè anava sobretot de preguntes. I parlant de preguntes, tinc una del David Moreno, que us la llegiré literalment perquè a veure qui és capaç de... Jo crec que és per al José Manuel, però és bastant ambiciosa. Et diu, com veus el futur a nivell de compliment de lleis? Amb esperança, no? Però si em poso a l'oeste, allà quan va començar a l'oeste, al final es va desenvolupar, i a l'oeste va passar a un règim democràtic i els Estats Units és el que és, no? Però, home, jo ho veig amb esperança, però amb preocupació, perquè no sé si serem capaços de... Al principi serà el xèrif lluitar amb els bandidos entrando en el pueblo con los caballos. I a veure com evoluciona aquest enfrontament empresa, regulació i societat. Ho veig amb esperança, però amb molta preocupació. Home, crec que serem capaços. Jo crec que la cultura
normativa del món és diferent ara que fa 200 anys. Però hi ha molts riscos i molts reptes, no? D'acord, No doncs sé si això és el que deia el David, suposo que era aquest l'enfoc David, no estic segur. jo no veig cap més mà i tampoc tinc cap més altra pregunta. Espera, sí, ha entrat una pregunta. No, m'encanta la resposta que Era ha dit això. el David. Moltes gràcies, Era David. l'enfoc, sí. Jo també el vull veure amb esperança. Que sigui difícil no vol dir que no s'hagi d'intentar, com a mínim. Jo, en aquest sentit, us volia preguntar, baixant una mica a coses que veig i relaciono amb tot això de la intel·ligència artificial que jo, com que no soc tècnica, em costa entendre. El que sí que tinc clar és que de les decisions que prengui la màquina o un subordinat o qui sigui, ha d'haver-hi algú que sigui responsable. Vull dir, en el nostre sistema de dret o ets subjecte de dret o ets subjecte de dret. Algú ha de respondre. Llavors, si la intel·ligència artificial és una cosa, ha de tenir algú que respongui per la cosa. I si algun dia és subjecte de dret, doncs ja veurem com li fem respondre, no? Vull dir, ja veurem. Clar, ho dic en el sentit de que per què no han de cotitzar la Seguretat Social els robots? Potser interessa que l'empresa cotitzi la part de quota patronal per lo que està generant allò i que hi hagi gent que no té feina i que pugui cobrar de la Seguretat Social, per exemple, no? Jo us ho dic perquè a vegades parlant amb gent que treballa en multinacionals doncs et plantegen hem comprat uns robots que no sé què, no sé quantos, que ens han costat 200.000 euros, però clar, ja tens substituït el treballador per no sé quants anys, no? I dius, vale, doncs, ostres, doncs això no sé si s'ha de dir... És com si haguéssim comprat un camió. No sé si és exactament el mateix. No sé, pregunto, Vull dir, pregunto i comparteixo més que res, Després, jo el que us volia dir és... Jo vaig llegir un llibre que es diu Matemàtiques de destrucció massiva, que parlava d'aquestes coses. No sé, la Maria Pilar el deu conèixer, no? I clar, explicava que, per exemple, quan en els bancs està explicat molt des del punt de vista dels Estats Units, no? Llavors explicava que quan la gent demanava un préstec i el préstec el decidia, doncs això, un sistema, una màquina, un software, com li haguem de dir amb això, havien detectat que el sistema aplicava uns determinats esbiaixos, no? Pues si eres de determinat origen d'un barri o s'entenia que eres d'una raça concreta o no sé què, doncs igual te'l denegava, no? I jo vaig pensar, doncs que malament, no? Vull dir, clar, vale. Però ara que de la meva experiència amb les segones oportunitats que porto al torn d'ofici, clar, penso, ostres, tant de bo els hi deneguessin, perquè jo crec que el que es fa és buscar el perfil que incomplirà, perquè clar, el que interessa és que en compleixi perquè es dispari l'interès, no? I clar, quan he llegit en el reglament lo de la persona atenta i perspicaç, he pensat, és que amb tot el respecte per tothom no entra ni uno. O sigui, ni atentos ni perspicaces. Clar, vull dir, llavors, com fem això? Òbviament, no ho arreglarem només amb la llei. Jo crec que ho hem d'arreglar amb formació, perquè la gent no llegeix. I no només la gent no atenta ni perspicat, sinó els universitaris. O sigui, us ho dic perquè jo estic en contacte directe i els dius, tu has llegit? Uf, és que era molt largo. Vull dir, clar, llavors jo crec que és tota una cultura d'entendre coses noves que tampoc està ara com molt present. I en aquest sentit us volia preguntar quin compliment, José Manuel, han de fer d'això d'informar que la decisió s'està prenent automatitzadament, si ara ja, per exemple, el reglament de protecció de dades, que és del 16, ja diu que estàs obligat a informar quan es generen perfils que serviran per accionar coses. I això, segurament hi ha algun moment del procés que fa aquella gent en el mòbil per demanar 3.000 euros de préstec que se'ls diu, però no crec ni que es vegi igual de clar que els 3.000 euros ni que s'entengui. I si a sobre la responsabilitat és teva, que no ets prou atento ni perspicaç, doncs diguem que anem a pitjor respecte al Reglament Europeu de Protecció de Dades, em sembla. Llavors, no sé, això per una banda. I després, a la Pilar li vull preguntar, ja com a advocada i ciutadana i mare, com veu la formació dels universitaris que estan fent servir totes aquestes eines? A veure com faig la pregunta. Aprendran o aprendran a utilitzar les eines? Vull dir, un metge sabrà de medicina o sabrà utilitzar les eines per fer medicina? O sabrà de les dues coses? Ho dic perquè jo he vist com es feien els exàmens des de casa a la Covid
I una de les coses que em vaig prometre és que potser preguntaria als metges que m'atenguin d'aquí 20 anys si van fer la selectivitat aquell any. Gràcies. Jo, si pots Pilar, bueno, jo per la meva part sí, preocupadíssim pel tema de transparència, perquè no... És que no tinc clar com serem capaços de controlar realment la seva aplicació, com serem capaços els reguladors de controlar la seva aplicació. Perquè el que no es pot fer és deixar-ho a les condicions generals, a una acceptació com la protecció de dades. El que s'ha de fer és informar claríssimament, no? I no tinc gens clar que això en un principi s'apliqui i que després siguin capaços de controlar-ho. És que serà un tema És com la legislació de competència, no? Ningú és capaç de controlar un acord entre competidors. És un tema més de por de les sancions, no? Perquè és que serà tothom que s'haurà de... N'hi haurà d'haver un compromís social per complir, perquè si no és que seria impossible de complir-ho, això. Volia dir una cosa que no l'ha dit bé. Ja està aprovada el reglament. Es va aprovar el dia 13, que és que no vaig actualitzar la presentació, però ja està aprovada, el compliment i tot, la promulgació i tot, però... No sé si amb allò que deies primer del tema dels perfils i això, clar, hi ha d'haver-hi maneres, clar, és molt difícil saber quan t'està discriminant un sistema d'aquests, aleshores de buscar, s'ha d'experimentar amb aquests sistemes. El problema és controlar com s'ha entrenat, clar. És a dir, ells poden dir, pot haver una transparència, dir, mira, hem utilitzat aquest tipus de perfils, que són els que, doncs, com a empresa o el que sigui volem per fer aquesta contractació, però no crec que sigui trivial, com a mínim. És a dir, tampoc no crec que també tot ha de ser negatiu, és a dir, a vegades aquest tipus d'eines poden assistir bé i poden treure biaixos humans. És a dir, jo crec que hem d'experimentar molt amb això, però no córrer a implementar-ho. És a dir, una miqueta aquesta idea que parlàvem de la por, jo crec que no hem de tenir por, però hem de tenir precaució. No? Una miqueta que la tecnologia dius, mira, jo no faig qualsevol cosa amb una torradora, doncs el mateix. Tampoc cal que ara ens esbarem tot, però s'ha d'anar treballant i no avançar-nos. És a dir, alguns d'aquests sistemes segur igual tenen eines molt... Sobretot els que hi ha en medicines o rehabilitació, jo ho trobo fantàstic. És a dir, tindran, entre cometes, algun tipus d'elements que podríem millorar i que s'està avançant, no? Però no podem perdre tot això, és la mateixa tecnologia. Però amb el món social s'ha d'anar en compte. Després el tema de les universitats és el debat que estem tenint ara. Jo penso que d'una banda hi ha d'haver-hi una introducció de la tecnologia, depèn de l'àmbit, però no podem, per exemple, suposant que parlem d'un àmbit més humanístic, no ens podem fer de comentadors, no podem explicar-los a comentar un treball fet pel xat, això no funciona, perquè el xat també ens dona un marc conceptual. Clar, les respostes no venen exemptes de l'entrenament que li han fet, del tipus de resposta que n'ha de donar, dels conceptes que s'han d'introduir. Per tant, no crec que... Nosaltres no ens podem, per exemple, doncs, no sé, en filosofia, a humanitats en general, a antropologia, invento qualsevol disciplina humanística, dir, doncs, bueno, demanem un treball al xat i ja el comentarem si l'ha fet bé. No, perquè al final ho farà molt bé, això, primer, però segon, perquè nosaltres hem de tenir aquestes habilitats. El que comentava també dels escacs, ara podríem no jugar mai més a escacs, però té un rol per nosaltres, el joc, com a persones humanes, però hem d'aprendre a jugar i desenvolupar estratègies. És a dir, no podem abandonar certes coses i pels treballs el mateix. Jo crec que hi ha un element que hem d'apartar la màquina per ensenyar. Nosaltres estem intentant entrar altre cop, que és complex el tema oral, per poder, si presenten un treball, que molt bona part de la nota sigui, un cop llegit, doncs, a veure, dona'm l'argumentació sobre això. Ara, en àmbits, jo també penso companys de dret allà a la facultat que el poden utilitzar per generar casos, no sé exactament, o per fer les coses molt més eficients, en precedents, no ho sé. Jo crec que hi ha moltes coses que els hi podem ensenyar a millorar amb aquesta tecnologia, però que en algun moment l'hem de treure de l'aula. Jo crec que no hem paït encara el mòbil, però clar, ara ja està tot integrat, no? Jo penso que és cert que és una altra generació, que potser el tema audiovisual, pel que sigui, potser ja és l'educació que li donem o el paper que ha tingut rellevant en les seves vides ja des d'adolescents, tot aquest mòbil, les xarxes socials, etc. Però jo crec que no podem renunciar. És a dir, a tot allò que creiem que és valuós, que llegeixin més,
que argumentin millor, i no podem ser simplement aquells que fan la pregunta al sistema, no? Una cosa és que també tinguis una capacitat crítica i de saber fer les preguntes adequades, però penso que en algun moment també ens hem de plantejar si la necessitem, aquesta tecnologia, en quin context sí, no introduir-la d'una manera crítica. I com tu dius, els metges han de tenir certes habilitats. Una cosa és que un diagnòstic que la doni la màquina pugui ajudar, evidentment, al metge, però aquesta intuïció, que parlava abans dels escacs, que és molt difícil de definir humanament, però que sabem quan parlem, no? Que aquesta que ve de la pràctica, de l'experiència, això és insubstituïble, segur. I una altra cosa és que el diagnòstic el donin millor o no, però el tractament humà, el fer un seguiment, no sé, en el cas dels metges, de la persona en concret, l'experiència, això encara no s'ha aconseguit amb els. És a dir, tot el tema més contextual, és a dir, poden fer grans quantitats de dades, però el tema contextual, el tema de la relació amb la persona, això no s'ha substituït. Jo penso que com a l'ensenyament hem de ser capaços de canviar metodologies i sobretot també potser apropar-les a problemes oberts. Jo crec que cada cop la universitat s'està obrint amb aprenentatge a servei o amb treball per reptes, que és el que no et podrà fer, de fet, perquè donar resposta genèrica fruit de l'entrenament te'l pot donar, però en el cas concret, que vosaltres també com a advocats o juristes heu d'examinar, o en altres àmbits, o un enginyer que ha de fer una aplicació per un cas molt concret, doncs sí que no ens val el codi qualsevol o genèric que pot fer el xat, sinó que s'haurà de treballar. Les eines s'han d'incorporar segur i, a més, els estudiants les utilitzaran, però a part d'aquí els hem de donar la formació que nosaltres... Una altra cosa és que siguem capaços de dir què és allò fonamental de la nostra disciplina, no? I aleshores dir, això és el que heu d'aprendre, no? Potser altres coses rutinàries poden automatitzar, no? Però allò més rellevant jo crec que no hem d'abandonar i dir, mira, doncs ja ho faran tot. Inclús al final també seríem nosaltres substituïbles, potser algun cop ho serem com a docents, però jo aniria més a l'element més humà i més contextual i problemes oberts que la màquina no és capaç en aquest moment d'abordar. Al final, els escacs, no? Seguim jugant a l'escac, no? Encara que juguin les màquines, seguim jugant als escacs, no? Les persones. Bé, perquè nosaltres no és només el resultat, jugues amb una taula, és el diàleg amb la persona que està jugant, el repte personal, clar, són molts elements que no és l'output. L'output la màquina te'l fa perfecte i no, això ja no estem... Però l'utilitzes per entrenar-te. És a dir, jo em sembla que és un molt bon exemple d'aquesta integració, no? De dir, el joc juga un rol important com humans. Doncs aleshores també deixem que ens entrenem, que tinguem un espai de lleure, posant la màquina i jugant contra ella. Podem fer diferents nivells, alguns serem capaços de jugar, de guanyar. Jo penso que hem d'anar per aquí. Jo també aquesta visió que tu has dit molt optimista pel que fa a situar-nos que nosaltres som els que portem les màquines. Clar, hi ha el tema econòmic, polític, però clar, això ja ha sigut sempre. El que passa que ara altre cop, coses a vegades que teníem com molt guanyades, amb drets, i hem de tornar. Això sí, vosaltres tindreu molta creació jurídica, o els tècnics també, i és això, igual que amb això dels cotxes autònoms, no pensava ara els que heu comentat de Xina, vam tenir un debat sobre això, els cotxes autònoms i aquest projecte de recerca als Pirineus, i clar, alguna gent de la indústria deia, clar, hem de fer una mica com a Xina, que allà, doncs, allà ja n'hi ha a tot arreu, no? A totes les ciutats. Clar, però el cost que ha suposat això, tant a nivell laboral per la gent que treballava en aquest sector, com per als possibles errades dels sistemes, atropellaments múltiples, no és el mateix les conseqüències allà que aquí, i per desgràcia, clar, estan avançant molt en aquests àmbits perquè allà no tenen cap mena de problema, tot i que hi poden haver introduït alguna legislació, clar, això pot fer avançar molts sistemes, però tampoc amb la línia que és important. Molt bé, moltes gràcies per les respostes. I tinc una mà aixecada, la de la Cristina, i serà l'última perquè intentarem acabar a 2:15. Endavant, Cristina. No et sentim. Perdó, és que he baixat abans la mà que el micro. Digo que si soc l'última i parlem de mans, jo me despediria, ¿no? Como los trekkies, larga y próspera vida. Però abans de fer això... Pots fer això, tu? No,
Em Com ho dona fas? què pensar, perquè, sobretot, quan parla la Pilar i diu entrenar, clar, i parlem com si això vingués. No, això ja ho tenim. Això ja ho tenim. És que quan anem al supermercat ya nos envían unos vales para que compremos un producto y ya nos están conduciendo des d'aquests sistemes d'intel·ligència artificial. I quan entrem i cerquem una notícia al mòbil o busquem un qualsevol cerca que fem, ja sabem que després ens passaran coses i no pararem de rebre allò que hem buscat un dia de casualitat. Per tant, estem ja immersos en el principi de tot, igual que estem dient que ja la gent jove s'ha acostumat a aquest entorn virtual. Y había un moment, pero ahora ya también queda obsoleta, la broma que dèiem. Les das un libro y por el tamaño se piensan que es un vídeo y lo ponen en el reproductor. Ara ja ni això. Ara ja directament ni es plantegen que hi hagi alguns llibres que no siguin la caja aquella que te ponen les tiendas de muebles per decorar, perquè inclús llegeixen a la màquina. Ja l'olor aquella del llibre nou s'ha perdut. És que estem en aquest context que només és al principi. Y si agafo el ejemplo del José Manuel y de las pistolas, es que no se ha terminado el ejemplo del oeste. Es que a Europa no tenim una asociación americana del rifle. Es que aquí le entran a la casa de los señores Stokes y pegan un tiro a los ladrones y pasan cosas, però en Estados Unidos no. Per tant, aquesta pistoleta serà molt més perillosa. I ara recordava, l'altre dia estava veient el Telenotícies de TV3. En l'alimentari hi havia el robot aquest típic japonès, ara no recordo el nom, que és un robot així com molt tendre, molt, com muy de la fàbrica Dreams esta de Sí, còmics. con los ojos, El ¿no? pobre robot que feia de cambrer i t'anava a portar a la taula es va fotre una nata. Va caure, va ensopegar i va caure. Clar, el moment de la periodista d'anar-lo a socórrer és com si s'hagués caigut un nen. Vull dir, clar, és que aquell robot et dona molta tendresa. També us dic perquè jo també l'he vist en acció i tu tens la sensació que estàs amb un infant. Claro, entrenar, educar, que tú decías, los docentes serán prescindibles. Hombre, a mí lo que me da miedo es ser prescindibles nosotros. Y esto, y larga y próspera vida, però a mi segueixo, em dona més por que confiança tota aquesta normativa tan rara i tan limitada. No sé com ho veieu, Bueno, jo crec que no és el primer gran canvi de la humanitat i que s'haurà de treballar per sortir de la millor manera possible, intentar deixar almenys a Europa, fora del nostre sistema de drets i elements o a ningú o als menys possibles, però sí que és un repte importantíssim i tenim la sort com a generació que ens ha tocat també aquest aconteixement històric. Llavors no ho desaprofitem i treballem molt. Jo almenys intento prendre-m'ho, com sabeu, sempre amb una mica d'humor i amb ànims. I amb això, per no acabar amb una visió negativa, acabarem amb una visió positiva. Almenys els que estem aquí tenim un interès i sabem que totes les feines són fonamentals, l'advocat també, el cooperativisme és important perquè és una manera de fer economia en principis i per això també ens interessava plantejar això des de la secció. I no em queda més que donar-vos les gràcies a tots, especialment al José Manuel i a la Maria Pilar, molt generosos de compartir els vostres coneixements i el vostre temps i res, emplaçar-nos pel següent cafè. Moltes gràcies i Moltes bon gràcies. dia. Gràcies a vosaltres.